Bon dia de nou, això és Primera Columna i estem en directe des de les 10:30 del matí. Avui ens acompanya la directora dels Serveis Territorials d'Empresa i Ocupació, senyora Mercè Miralles. Molt bon dia de nou i gràcies per ser en directe a Primera Columna. Molt bon dia i gràcies a vosaltres. Ahir es va complir un any de la victòria de Convergència i Unió a les eleccions catalanes del 28 de novembre del 2010. Quin balanç faria d'aquest primer any del govern d'Artur Mas, tan marcat per la situació de crisi econòmica? A veure, és difícil respondre a la resposta de fer balanç. Portem un any de legislatura i en les circumstàncies que hi ha, que de tots són conegudes. Jo destacaria dues paraules, seriositat, responsabilitat i claretat. Explicar la situació tal com està i actuar. La situació, vostè en parla, es remunta a les eleccions autonòmiques, quan comença el govern actual amb el president Mas. La situació de dèficit que es troba és desbordant, això més enllà de la situació europea principalment, la situació internacional, però la situació europea. A la Generalitat, la situació que es troba és un dèficit absolutament desbordant, finalment ha resultat un dèficit del 4,2%, això significa 8.500 milions d'euros. El percentatge d'endeutament acumulat sobre el producte interior brut a finals del 2010 és més del doble del que hi havia el 2007. La despesa no financera entre el 2004 i el 2010 havia crescut un 60%. Vostè mateix me dirà, amb aquestes xifres, que podríem extendre-nos més, però penso que són prou indicatives. Només hi havia una manera d'actuar, que és principalment controlar el dèficit, que és el que s'està fent. A ningú li agrada. A ningú li agrada prendre mesures d'aquest tipus. No és gust del govern, però la conjuntura i la situació és el que exigeix. Tot això al tanto, amb dues premisses. Garantir sempre l'estat del benestar i els serveis públics bàsics per a la població. De fet, amb aquesta crisi, en els darrers 12 mesos, li haurà tocat gestionar molts expedients de regulació d'ocupació. Quants se n'han presentat, quants se n'han tramitat a Terres de l'Ebre? Sí, efectivament, la situació, i de manera molt dramàtica, està afectant molt, i especialment això es tradueix en les xifres d'atur. Vostè m'està preguntant les xifres d'expedients de regulació, jo li faré fins i tot una comparativa entre el 2010 i el 2011. Durant enguany, a data 24 de novembre, és a dir, a data actual, s'han tramitat a Terres de l'Ebre 152 expedients de regulació d'ocupació. Això afecta a un total de 1.070 treballadors. Si comparem les xifres en l'any 2010, l'any 2010 es va tancar en 113 expedients de regulació d'ocupació i una xifra de treballadors afectats de 1.370 treballadors. Al tanto, una puntualització. Els expedients de regulació d'ocupació, especialment els del 2011, que són els que he tingut jo la responsabilitat de resoldre, són tots, pràcticament tots, excepte un o dos, li diria, són expedients de regulació d'ocupació però que afecten, o sigui, suspenen el contracte laboral o redueixen el contracte laboral. Són de suspensió o de reducció, de jornada i de salari. És a dir, no hi ha extincions fins ara. Això és símptoma que, a veure, és molt dolent quan s'extingeix la relació laboral del tot, perquè això significa que una empresa tanca i quan una empresa tanca difícilment torna a obrir. Fins al moment la situació és aquesta afectació que jo li he dit, però sempre estem parlant de suspensions o reduccions de contractes de treball. Significa menys jornada, menys salari, però no significa gent a què se li ha extingit totalment la relació laboral. Això a data d'avui. De totes maneres, el territori ja s'ha superat la barrera psicològica dels 15.000 aturats. Què més es pot fer des de l'administració per frenar aquest degoteig constant de persones que es queden sense feina? Sí, lamentablement, a 31 d'octubre vam tancar les xifres a Terres de l'Ebre en 15.173 persones aturades. Aquesta barrera psicològica dels 15.000 ja s'havia superat el 30 de setembre, una xifra difícil, una xifra dura.
S'ha de fer el que sigui per promocionar l'ocupació. Evidentment, el problema de l'atur és un problema no només de partit ni no només de govern, sinó que és un problema de país. I en això des del Departament d'Empresa i Ocupació s'hi treballarà. Li puc explicar mesures més a mig termini i li puc explicar mesures immediates de xoc. Ara, en aquest moment, fa 3 o 4 setmanes, el govern va aprovar un pla de xoc en 10 mesures que el que tendeix és que d'aquí a final d'any pal·liar la situació d'aquelles persones que estan aturades i que han esgotat totes les prestacions. Això es preveu pal·liar la situació, unes 60.000 persones, li parlo en tota Catalunya. Això és un pla de xoc. És un pla de xoc i hi ha una sèrie de mesures diferents, n'hi ha adreçades a incentivar la contractació, especialment a les pimes, i n'hi ha altres adreçades a les entitats locals per poder contractar persones via plans d'ocupació. Això seria un pla de xoc. A partir d'aquí el pla de xoc ens resoldrà la situació immediata, pot baixar les xifres d'atur d'aquí a final d'any. Com a Departament d'Empresa i Ocupació o com a govern hem de treballar en diverses famílies d'instruments. El primer instrument seria la creació de llocs de treball i un dels grans instruments que també s'està treballant i se seguirà treballant és millorar l'ocupabilitat de les persones. Això són instruments. Al tanto, en aquests instruments que treballa el Departament d'Empresa i Ocupació conflueixen molts factors que no depenen del govern de Catalunya, desafortunadament. Les bases de la competitivitat, la productivitat, els salaris, els preus, no hi depèn. El valor del treball, l'esforç, la cultura de la no subvenció, això tampoc depèn, podem incidir. La confiança i el crèdit tampoc depèn, podem incidir especialment en el que s'està fent, que és controlant el dèficit, però no depèn. Si tots aquests factors que no depenen en funció de com vagin evolucionant afectaran o no. Les mesures que aplicarà el govern de la Generalitat per creació de llocs de treball i dins, que s'iniciaran, si està treballant ara, però són accions a iniciar el 2012, serà bàsicament un pla industrial i un pla de l'emprenedoria. El pla industrial, sobretot amb una política defensiva de les empreses que tenim i una política atractiva d'inversions. I el pla d'emprenedoria, especialment per a fomentar la creació de la petita i mitjana empresa. Tot això es verà, l'èxit d'aquests plans també es verà en funció de la conjuntura europea, bàsicament. Del Pla per a la industrialització a les Terres de l'Ebre, dotat amb 11 milions d'euros aproximadament, només s'ha pogut tirar endavant una proposta a la compra de les antigues naus de la Leara Roquetes. Pensa que podran estar tots els projectes enllestits abans que s'acabi el termini estipulat, que és el 30 de juny de l'any que ve? Sí, efectivament, el pla d'industrialització és un pla de 10 milions d'euros en unes actuacions concretes. Espero i desitjo que ja estiguen, si estan treballant, especialment si està treballant a fons els treballs del polígon Catalunya Sud, que estan dotats en 4,5 milions d'euros per treballs de gasificació i subministrament d'aigua. Hi ha l'antena tècnica en posta, hi ha el centre per residus a la Ribera d'Ebre. Jo espero i desitjo que sí, si està treballant. Una de les actuacions que eren molt esperades al territori era la instal·lació de la xarxa de fibra òptica a Tortosa. El passat 10 de novembre, en teoria, s'havia encès aquesta nova xarxa de telecomunicacions. Com està funcionant? A veure, el tema de la fibra òptica, efectivament, el 10 de novembre s'ha il·luminat o s'ha encès a Tortosa. I a més això va ser un compromís que va agafar el president Mas en la seva visita a Tortosa al mes de maig, un compromís que va garantir que hi hauria fibra òptica a Tortosa a la tardor, especialment per dos equipaments que jo diria d'àmbit territorial, que van més enllà, els equipaments d'esos, el servei que presten més enllà de Tortosa, que és la Universitat Rovira i Virgili i l'Hospital de Tortosa. Estos dos equipaments necessitaven la infraestructura i va ser un compromís personal que es va accelerar. Tema de la fibra òptica, a veure, efectivament hi havia una planificació d'extendre la fibra òptica a Terres de l'Ebre. Especialment s'ha abordat el tema de Tortosa, ja li dic, per l'impacte territorial d'aquests dos equipaments que necessitaven el servei. De fet, el servei de fibra òptica no havia d'arribar
a Tortosa, o Terres de l'Ebre, s'havia d'iniciar l'execució del projecte a partir del 2014. Per tant, solventant aquest tema, especialment pels equipaments aquests d'àmbit territorial, s'ha anticipat la posada en marxa de la fibra òptica, especialment per això. Això com s'ha fet? La conjuntura pressupostària és la que és i per tant la Generalitat no podia disposar en aquest moment de recursos. En col·laboració amb l'empresa privada, que és l'empresa concessionària que és Xarxa Oberta de Catalunya, s'ha pogut portar a terme els treballs d'arribada de la fibra òptica, especialment, ja li dic, per aquests dos equipaments de caràcter territorial. Ens queden 30 segons. Quan podrà arribar aquesta xarxa a empreses particulars? D'entrada, ara hi ha totes les empreses que puguen estar a peu de xarxa, ja podran, qualsevol operador minorista, contractar, i a través de la majorista Xarxa Oberta, a preus regulats per Catalunya, els serveis de fibra òptica. Paral·lelament també el CETITI, el Centre de Tecnologia, està també portant a terme la instal·lació de fibra òptica al polígon industrial, en un projecte que es va d'ample industrial de Catalunya, em sembla que es diu, i en breu també, a través d'una prova pilot també, les empreses instal·lades al polígon Catalunya Sud, a través d'un operador minorista, utilitzant la majorista Xarxa Oberta, podran disposar de serveis de banda ampla a les seves empreses. Molt bé.